Atıyorum. Mira, ese ejemplo que tenía aún. Sí, está yo venía. Y no va en el panel con el panel. Oye,
Bueno, això seria seria la solució. De fet, aquí els headers efectivament no fan falta. Això és com el primer exemple que vàrem fer d'Ajax. I ara veurem com juntam els usuaris amb el seu transport. Fixeu-vos que JQuery en si molt fàcil d'aprendre, si ja sabem vanilla. A veure, funciona. A veure. Va sortint? Sí? Heu pogut quadrar les dades? Què són les? Sí? Vale. Les hem de pintar, ara. Les hem de pintar a una taula.
¿Cómo lo pintas? Buena pregunta. ¿Cómo lo pintas? En vez de ir uno a uno, de todo de golpe. Mam, ¿cómo podríem pintar tot de cop? Aquí està. Primer hauríem de saber què acabar. I com sabem què acabar? Oh? Conan? Hi ha res per escut en el punt 2 i després hi ha un punt 3 per allà acabar tot. No, però això és perquè hi ha de petició individual. Perquè hi ha de petició individual, hi ha el punt final que s'executa tant si ha anat bé com si no ha anat bé, també és always, se diu. Que això s'executa tant si ha anat bé com si no ha anat bé, s'executa sempre always. No, aquí hem de saber que totes les peticions, que són d'haver 700 o una cosa així, totes han acabades. Vale. Hi ha res per escut. Vam, cerquem a Google. Promise all for jQuery. Perquè clar, si no tenim promises, com eren les promeses? When? When què? Dollar when. Dollar aja. Dollar. I tenen un del després. When. Què és el when? Anem a veure. Bueno. Una coseta. JQuery, les promeses tenen un símil que varen inventar ells, que és el deferret. No? Són això que posa deferrets. Efectivament, el jQuery.when, ara aquí veus que posa deferret or promise. Perquè clar, ara sí que, de fet, les promeses són compatibles amb els deferrets del jQuery. Podríem fer un promise all i funcionaria. En dobaratge. El que passa és que com tant que ja no les van inventar, per tant, com ho feien antes? Bueno, doncs això ho podríem fer de la següent manera. Per exemple, amb el dollar when. Amb el dollar when, aquí podríem passar una sèrie de... Això, veus? El dollar de ferret, això és el que cercava. El dollar de ferret, això és el que ens retorna a jets. Això vendria a ser com una promesa. Com les promeses. I si... Sí. Podríem passar una raó de promeses. I aquí hauríem d'esperar que totes estiguin acabades per després fer algo a dins, això sí, sempre dins el callback. No poden sortir de l'àmbit de visibilitat del callback. En aquest cas. Per tant, creant un array de promeses, aquest array de promeses, esperant que se resolguin i quan estiguin resoltes, després ja les cridam. Però hem de fer. Això serà el darrer d'avui. Fixeu-vos que amb un plis hem après jQuery. No, però no hi ha res més, eh? En sèrio, no hi ha res més. Ara, això són coses ja més avançades. Però fixeu-vos. Què vos he d'explicar jo de nou d'aquí? Res, això són, sí, repassant i veiem coses així un poc més complexes, però com a teoria nova, que existeix el dòlar i ja està. Això és jQuery. Per favor, va dir que en dues setmanes l'hem vist. Ara que tens ja fins a acabar la classe, la gent que tingueu dubtes en pràctiques vàries, o problemes varis de pràctiques, etc. Ara és el moment de dir-ho. No, per favor, a les 10 del vespre quan ja dèiem bon anam, dèiem Joan, per què un moment? Vale, ara. Sí, està la clàssica, ara. Un segon.
que duran 6 hores, 9 segundos en el resto. Tengo un link, un check.
Ahí después, ahí se ve el futuro, ahí se ve el futuro.
Un momento.